Hola, sóc Antoni Gaudí. De xicotet estava malaltet i m'agradava la natura. El mundo sería aburrido y triste sin colores. Colores, colores. Sin el arco iris. Vaig créixer i vaig anar a Barcelona a escriure arquitectura. Y las nubes rojas, sin el verde vida que pinta las hojas, el mundo sería aburrido. Colores de ojos, colores. Hay una sargatana! A veure on és Esparta! Pero el mismo color, Oh! dentro, los mismos colores. On que és el Parguel? Mireu, el Parguel! És el drac de Gaudí, la primera obra del modernisme de Gaudí. Vols veure les obres de Gaudí? Anem en el Gaudí tren. Primera parada, Casa Batlló. Estan en el Passeig de Gràcia. Casa de Xarxa. Palamera. Segunda parada, la Casa Milà. Es coneix per la Pedrera. Quan la van construir, a molta gent li pareixia molt lletja. La terrassa és un jardí d'escultures. Tercera parada, Sagrada Família. La construcció de la Sagrada Família va ser molt difícil. Encara no està acabada. L'acabaran en 2025. Gaudí!